anys, l'inundació ha llançat a perdre la seva bomba rocatòmica. Quina bomba roca atòmica? No ha tingut mai cap bomba! Silenci! Ja han finalitzat els 3 dies. Procedirem al recompte final. Germà Pedrot, alligi el resultat. Picapedra, 25 punts negatius per xopar tots els germans de la Reial Orde. 20 punts negatius per inundar el club nocturn i 10 punts negatius per omplir d'aigua els carrers de la ciutat. Roca Frankenstein ha acumulat 80 punts per salvar un lloc sec a pedra dura. Però com que el germà Picapedra ha oferit sa casa als membres de la Reial Orde fins que passe la inundació, Què diu? ha obtingut 140 punts, aconseguint-se un empat entre els dos. L'únic empat en la història de la Reial Orde. Però pel que he observat en la seva actitud perseverant, només hi ha una solució: no acceptar-ne a cap. Què? Com veuen, amics, jo també tinc un gran sentit de l'humor. Germà Picapedra, germà Roca Frankenstein, benvinguts a la Reial Orde dels Mamuts Peluts. Quins hòmens! Per què no s'emporta la farina, capità? Així està molt millor. Em pareix que està plovent bastant fort, amics. Comencem a fer les nostres gotes de pluja. Primer, omplim de farina la tapa de la caixa. Després anivellem la farina amb el regle. Ara eixirem al carrer i atraparem les gotes més grans de pluja que puguem. Pareu i empomeu la pluja uns quants segons. A continuació, torneu a entrar a casa. I deixeu que les gotes s'eixuguen. Quan s'hagin eixugat, cosa que pot ser a l'endemà, amb un sedàs sedassegeu les gotes enfarinades. Tachan! Ací teniu les gotes de pluja enfarinades. Uau! Està plovent moltíssim! He d'atrapar alguna d'eixes gotes. Espere que siguen com el puny. Ei! Vaja! He atrapat un gat i un gos barallant-se.